El proper dijous 23 de novembre, a 8:45 del vespre, a la sala d'exposicions de l'Ateneu, l'Ajuntament de Vià impartirà un curset pràctic per aprendre a navegar a través de l'aplicació per telefonia mòbil i tauletes de l'Ajuntament, un portal per difondre informació municipal i realitzar tràmits administratius. El curs pretén promoure l'ús d'aquesta aplicació entre la població i treure'n tot el profit després de les darreres actualitzacions, que ja permeten, entre d'altres gestions, reservar espai municipal per activitats a les entitats socials, rebre notificacions municipals, estar al dia de l'agenda d'actes local i rebre notícies de Vià, a més de disposar d'un directori municipal, comunicar incidències de tot tipus directament a l'Ajuntament i enllaços directes als perfils de les xarxes socials de l'Ajuntament de Vià i altres plataformes digitals avianeses com l'aplicatiu WeDecide. El consistori avianès ha marcat l'objectiu d'incrementar el nombre d'usuaris de les aplicacions de telefonia mòbil per la facilitat a l'hora de realitzar tràmits municipals, establint a la població desplaçaments i paperassa. L'aplicació municipal incrementarà progressivament la capacitat per realitzar gestions online, així com facilitar informació general del municipi.